Precisament avui un conjunt de gent de Convergència hem assistit en l'acte de cloenda del Congrés d'Unió Democràtica de Catalunya. Una mica en aquesta línia de dos partits que fa molts anys, moltíssims anys que anem junts. De fet, en fa 30 que Convergència i Unió va junta. Si parléssim d'una parella, podríem parlar d'una parella estable, no? Perquè 30 anys de parella seguits, i més avui en dia, no són precisament, diguem-ne, l'estricta normalitat. Jo crec que és bo que des de fa tants anys anem junts, perquè en definitiva sempre hem assenyalat que un dels grans reptes que té Catalunya és que la gent que té un determinat sentit de país, que se sent catalanista, que se sent catalana, vagi fent pinya, no? Que vagi fent gruix, que vagi fent massa crítica. I això vol dir que quants més sumem, més multiplicarem en aquest sentit. La suma multiplica, la suma de Convergència i Unió multiplica el factor catalanista, multiplica la gent que en definitiva a Catalunya ha d'empènyer en una determinada direcció, perquè si no la direcció és la contrària. Si el catalanisme no se'n surt i no empenya en aquesta direcció de país, aleshores l'alternativa és, d'una forma o d'una altra, l'espanyolisme, no? Diguem-ho d'aquesta manera. Finalment, una altra concepció de l'Estat que és molt menys, diguem-ne, obert que no pas el que nosaltres estem defensant. Jo crec que Unió Democràtica, aquesta tradició catalanista, l'ha tingut sempre. Recordem ja les èpoques de la República, gent tan significativa com en Carrasco i Formiguera, que va ser un home literalment assassinat pel règim franquista, un home que tenia profundes conviccions cristianes, un home allò de missa diària, no? Però al mateix temps un home de profundíssimes conviccions nacionalistes catalanes, un home que no li feia cap mena de recança, al revés, lluitar per la sobirania de Catalunya. Això és perfectament combinable, per entendre'ns, catalanisme i valors, en aquest cas, cristians, recollits per Unió, també per molta gent de Convergència, i en aquest sentit crec que aquest efecte suma, que també és efecte de multiplicar de cara al país, és el que jo he volgut subratllar avui en aquest Congrés d'Unió Democràtica i desitjar llarga vida en aquest gran centre catalanista del país, en aquest gran corrent catalanista del país, que és el que jo crec que, a més, pot treure Catalunya d'aquesta etapa, diguem-ne, de confusió i de desconcert i fins i tot una mica de desencís en la qual es troba. Jo crec que ho he dit moltes vegades, que la solució o vindrà del catalanisme o difícilment vindrà. I aquesta és l'aposta, i des de Convergència, i jo personalment, és una aposta rotunda que faig. Jo en dic casa gran del catalanisme, se li pot dir d'una altra manera, potser Unió li diu d'una altra manera, però en definitiva el que val és el concepte, i el que el concepte vol dir sumem per multiplicar en aquest corrent catalanista per aixecar aquest país i per portar-lo endavant.